sobre la governança pública en temps de crisi, que és una de les primeres activitats d'aquest mòdul sobre governança ètica i integritat que conforma el Pla de Desenvolupament Directiu. Com ara s'anunciava per la veu en off, aquesta sessió serà enregistrada, per tant, aquells que no vulgueu que la vostra imatge doncs, sigui captada, doncs el que hauríeu de fer seria tancar la càmera. Un cop finalitzi la intervenció del nostre ponent i donem pas al debat i a la discussió, doncs aturarem l'enregistrament i, per tant, doncs, no hi haurà cap problema al respecte. Bé, fa uns mesos, d'un dia per l'altre, ens vam trobar que hi havia un nou escenari desconegut en què les administracions públiques i en el seu sí, els polítics, els directius i directives públiques havien de començar a fer front a la presa de decisions en un entorn incert, complex, pel que no tenia una experiència prèvia, en un àmbit i en un entorn també de caràcter global que feia doncs, que les competències, les funcions que es desenvolupaven tinguessin una incidència més enllà de les nostres fronteres, però també estiguessin molt influïdes per les decisions que s'anaven prenent en altres àmbits de decisió. Atès aquesta experiència, que encara la tenim tan propera, quan vam dissenyar la nova edició d'aquest mòdul sobre governança, ètica i integritat, vam pensar que podria resultar de gran interès incorporar al mòdul una conferència, una sessió específica per poder conèixer com els directius i les directives públiques van fer front a aquest repte global, a aquest repte complex, a aquest repte de donar resposta a una situació d'incertesa generada per la crisi sanitària de la Covid-19. I també perquè a partir doncs, de conèixer i de reflexionar sobre aquesta experiència poguéssim analitzar, debatre, entendre millor els models de governança en èpoques de crisi, però en general com les administracions públiques prenen avui en dia les seves decisions i d'aquesta manera doncs, també poder-ne extreure lliçons de futur. Quan vam estar pensant, un cop havíem identificat l'interès que podia tenir aquest tema, quan amb l'Olinda vam estar pensant en qui podria fer la sessió, doncs no vam tenir cap dubte de que la persona adequada per fer-ho seria el Marc Ramentol. No només perquè va ser director general dels professionals de la salut del Departament de Salut i posteriorment també va ser secretari general del mateix departament i, per tant, va participar des de primera línia en la gestió per part de l'administració de la Generalitat de la crisi sanitària, sinó sobretot vam pensar en ell perquè va ser estudiant de la primera edició d'aquest mòdul de governança, ètica i integritat. I, per tant, ens va semblar que podia ser molt interessant poder conversar amb ell i poder veure doncs, com doncs, els coneixements, les competències que havíem estat treballant en aquest mòdul doncs, havien estat útils, no? I també com podríem doncs, conèixer si tots aquests elements doncs, poden ser rellevants a l'hora de gestionar una crisi com la que doncs, s'ha hagut de gestionar a Catalunya en els darrers mesos. Per qui no conegui el Marc Ramentol, dues paraules de presentació. És metge especialista en medicina interna de professió i exercit en diferents hospitals, però des de l'any 2016 va entrar a formar part del gabinet del conseller de Salut, on va estar fins al 2017. Posteriorment, a la nova legislatura va continuar sent l'inici membre del gabinet de la Conselleria de Salut, però pocs mesos més tard va passar a assumir la Direcció General de Professionals de la Salut, una direcció general de nova creació, i posteriorment, doncs, com ja us comentava, va ser secretari general del departament. En l'actualitat, en Marc Ramentol és el director general de coordinació interdepartamental del Departament de Presidència. Bé, doncs sense més, Marc, només resta per agrair-te l'acceptació de la invitació. Recordo que quan vam traslladar la invitació molt ràpidament vas dir que voldries estar avui aquí i per tant us agraeixo la teva acceptació, la teva disponibilitat i tens la paraula. Moltes gràcies, Agustí. Bona tarda a totes i a tots. Doncs sí, la veritat és que em fa una especial il·lusió poder fer aquesta aproximació
Més que res perquè, quan m'ho va demanar l'Agustí, per això li vaig dir tan ràpid que sí, i s'ha demostrat que és així a la pràctica. Ha donat un espai per poder reflexionar una mica amb el que vam fer, amb el sentit del que vam fer. No? És una reflexió que, quan estàs al mig de la gestió de la crisi, doncs trobes espais per fer-ho. Els trobes perquè realment tens sempre una certa sensació perpètua que no t'abandona mai. Escolta, vols dir que aquesta era la millor opció? No? Perquè sempre tens la sensació que haguessis necessitat més temps o ens hagués agradat tenir més dades, però en una situació com la que ens trobàvem, intentaré parlar d'això, doncs algunes decisions requerien d'un cert coratge polític i aquest coratge doncs, inevitablement també s'acompanya sovint d'una sensació d'un cert dubte. No? I, escolta, era això el que havíem de fer i, per tant, els pocs moments que trobàvem per reflexionar els empràvem en revisar l'estratègia que seguíem, però realment un temps dedicat a això no el vam tenir. No? I per tant, aquesta xerrada doncs, m'ha donat ocasió de fer-ho, no? de revisar decisions preses, de motius, intentaré doncs, traslladar-vos-ho. Compartiré una petita presentació que he fet. La meva idea és no estendre massa en l'explicació i, en tot cas, dedicar almenys tant de temps al debat com el que és pròpiament a la meva xerrada. I abans d'entrar en matèria, doncs, l'Agustí feia referència a la meva condició d'exalumne d'aquest mòdul. El vaig fer abans de la pandèmia. Jo crec que em va ser útil. Jo crec que sí que em va ser útil. I realment és segurament és un espai en què de manera monogràfica pots discutir i reflexionar sobre aspectes que creus que són molt quotidians i que tens molt per la mà, però que en el fons no els tenim tant. No? I per tant, trobar aquest espai, com és aquest mòdul, per parlar, per reflexionar sobre els temes de governança, sobre els temes d'ètica, d'alguna manera acaba impregnant posteriorment l'abordatge personal a la presa de decisions. I en aquest sentit crec que també va exercir inevitablement la influència sobre la direcció de la gestió que vam fer durant, almenys per part meva, des del Departament de Salut. No m'enrotllo més, entrem en matèria. Suposo que veieu la pantalla. A veure, primer una sèrie de prèvies, algunes de les quals ja les ha dit l'Agustí. Jo només em referiré, o tot el que jo digui, fa referència al període que jo vaig estar en el Departament de Salut, per tant, i quan va tenir lloc la crisi de la Covid, per tant, des de febrer del 2020 fins al maig del 2021. Després d'això, per sort o per desgràcia, doncs, ja m'he apartat de la gestió quotidiana doncs, de la pandèmia i, per tant, realment les reflexions que faci ara no s'han de traslladar. En aquest període en jo no hi he estat, sinó bàsicament fan referència al període on puc assumir aquesta responsabilitat. Ho vaig fer amb dos càrrecs diferents. Primer com a director general de professionals de la salut, amb una tasca en els seus inicis molt d'organització del sistema sanitari i posteriorment ja com a secretari general de salut a partir de la segona onada epidèmica. No? El que us explicaré és el que us deia, és una visió personal, fruit de l'experiència, fruit d'aquests moments de reflexió que vam anar tenint durant la crisi i també dels moments de reflexió que m'ha donat l'ocasió de tenir al llarg doncs, de la preparació d'aquesta xerrada. La meva idea és fer-vos un plantejament general del que entenc jo que va ser la gestió sanitària de la Covid. Podem després, al llarg del debat, o si hi ha interès en algun dels àmbits concrets que tractaré, baixar-ho i detallar-ho més. Però em donava la sensació que potser era més oportú intentar fer una mirada vol d'ocell i, en tot cas, després decidir si el debat ens hi porta a centrar-nos específicament en algun dels àmbits. Jo us proposo abordar aquests cinc aspectes, sis aspectes, no? Què va comportar aquesta crisi, quins elements tenia nous aquesta crisi per a nosaltres com a Departament de Salut, quines eren les nostres fortaleses i debilitats amb les que hi vam fer front, què teníem, quins eren els actius, quins eren els passius que vam haver de gestionar, quins eren els agents d'interès que nosaltres vam identificar a l'hora de desplegar la nostra política de gestió de la pandèmia, no,
és evident que un és molt clar, que és el ciutadà, però n'hi havia molts d'altres i intentaré doncs, traslladar-ho també. D'acord doncs, amb les nostres fortaleses i debilitats, d'acord amb aquests agents d'interès, quins objectius ens vam marcar? Quin acte conscient vam decidir o en quin moment vam decidir què eren aquells els nostres objectius? Lògicament, quines són les línies que vam desplegar per assolir-los? I finalment, doncs, faré un petit balanç molt personal de si crec que els vam assolir o no els vam assolir. Ja us avanço que la nota és un aprovat, diguem-ne, no just, però tampoc massa folgat. És el meu punt de vista. A veure, això no em passa. Ara, quins elements innovadors, en el sentit de la paraula, va comportar la crisi de la Covid-19? Quins elements diferencials va fer que, d'alguna manera, ens fessin notar que estàvem davant de quelcom que no havíem gestionat prèviament? Per començar, era evident que es tractava d'una amenaça greu a la salut pública i a la sostenibilitat del sistema sanitari. La sostenibilitat del sistema sanitari, en última instància, no només per la necessitat de fer front a l'atenció dels pacients greus per Covid que van no omplint les UCIs, sinó també per la repercussió que va tenir el fet d'estar tractant aquesta malaltia, haver de deixar tractar altres malalties que també atén de manera quotidiana el sistema sanitari. De fet, en última instància, el risc de claudicació del sistema sanitari era el que ens portava a prendre les decisions més dures, de tancaments, dures en el sentit d'impacte social. Per tant, era evident, estàvem davant d'una amenaça greu. Recordeu que al principi no ho vam calibrar així. I recordeu que dèiem això és com una grip, no és com una grip, ho veiem molt lluny a la Xina. Realment, quan ho vam tenir aquí, i jo crec que és a partir de finals de febrer del 2020, que ens n'adonem que no, que això no és una grip, que això va en sèrio i les projeccions de mortalitat que teníem en aquell moment ens portaven a xifres que fan fredat o que feien fredat. Per tant, això per una banda. En segon lloc, era una malaltia nova. Era una malaltia que no coneixíem, era una malaltia que no hi havia experiència clínica, era una malaltia que en el moment en què es va presentar en els nostres hospitals i centres d'atenció primària tenia un quadre clínic que desorientava molt els professionals sanitaris i que destacava per la seva evolució molt abrupta i ràpida i no teníem elements modificadors del curs de la malaltia en el moment en què es va presentar. Això ha anat canviant, lògicament, i per això doncs, la mortalitat ha anat baixant en les successives onades, però en el seu primer moment no teníem instruments terapèutics efectius per tal de modular el curs de la malaltia. Relacionat amb l'absència de l'escàs coneixement, hi ha el tema de l'absència d'experiència. Amb això, lògicament, no, si no teníem coneixement de la Covid-19, tampoc hi teníem experiència, però no em refereixo només a això. Realment, no hi ha en el passat recent, experiències d'amenaces greus de salut pública amb potencial diguem-ne, tan lesiu per al sistema sanitari com va ser la Covid-19. No hi és. En els 30 anys d'existència del sistema sanitari, en la memòria històrica del nostre sistema sanitari, no hi ha una experiència com aquesta. Vam tenir alguna cosa similar quan va haver-hi el cas de la grip A. Vam tenir durant els anys 2016-2017 alguns episodis amb el virus Zika o amb una soca d'enterovirus, que no sé si ho recordareu, que d'alguna manera ens van obligar a fer una gestió de crisi, però res comparable amb el que finalment va acabar sent la Covid. Teníem un risc evident, i era que la població davant d'una amenaça greu de la salut pública que les autoritats sanitàries doncs, no coneixien suficientment, en què el sistema sanitari no era o podia tenir el risc de quedar desbordat, era evident el risc de generar desconfiança i pànic entre la població, no? De generar desinformació, rumorologia, desalineament en el cap i a la fi de la població amb les polítiques sanitàries.
Per altra banda, ha estat una epidèmia d'un curs relativament imprevisible. Ens ha estat molt difícil modelar a mig termini l'evolució de la pandèmia en tot moment, que a vegades n'hem anat aprenent més, però tot i així sempre hi havia elements imprevistos. La planificació a mig termini ha estat molt difícil. Recordo, no, en concret, doncs, que vam intentar en diverses ocasions doncs, intentar fer un cert pla de desescalada, donar una certa previsibilitat en els escenaris a futur pel que fa a la gestió de la pandèmia, i constantment passaven coses, hi havia canvis en els indicadors epidèmics que ens obligaven a replantejar la planificació que nosaltres havíem previst. No? Per tant, aquest element d'imprevisibilitat i de dificultat per modelar ha estat també una constant. I després per nosaltres hi ha hagut un element, o des del meu punt de vista, que és determinant. Hagués estat molt diferent si ens haguéssim trobat davant d'una amenaça greu de salut pública aguda i que s'acabés després d'una primera onada. L'escenari és totalment diferent al que hem tingut finalment, amb fins a 5 onades actualment, 4, fins que la vaig deixar jo, no, la gestió de salut. Aquest curs crònic introdueix nous elements de gestió complexes i que, d'alguna manera, també a mi em fa pensar molt sovint en que segurament si aquesta pandèmia s'hagués acabat en la primera onada, com a societat segurament n'hauríem sortit reforçats. No tinc clar que avui en dia sortim reforçats com a societat de l'experiència viscuda amb la Covid-19. I en part doncs, és per aquests quatre elements que per mi ha comportat el fet que aquesta pandèmia acabés adquirint un curs crònic. Primer, va començar a aparèixer una certa utilització política, no? I en un context, doncs no parlo només a Catalunya, però tenim casos evidents, per exemple, a la Comunitat de Madrid, etcètera, etcètera, en què la pandèmia es va utilitzar com un element més de polarització política. En segon lloc, vam haver de començar a gestionar el que vam dir la fatiga pandèmica. No? La gent estava cansada, no? Cada vegada costava més que la gent entengués el motiu de per què fèiem les coses, perquè si us hi fixeu, al cap i a la fi, la major part o una part molt important de la població catalana no ha tingut contacte directe amb la Covid. I moltes d'aquestes persones els vam forçar a canviar els seus hàbits de vida, a tancar els seus negocis, etc. No? I, per tant, cada vegada costava més que la gent entengués el motiu final de per què preníem nosaltres les decisions. I, lògicament, i ho lligo amb el tercer punt, van anar apareixent resistències. No? Que hi havia cada onada, des del meu punt de vista, cada onada epidèmica ha estat més difícil gestionar. En la primera onada, la dificultat de gestió va ser la mobilització de recursos. A partir de la segona onada, la dificultat ja no és la mobilització de recursos, és mantenir la cohesió, tant a nivell del sector sanitari com la resta de sectors econòmics i socials del país. I, lògicament, el factor del cansament dels professionals és un factor que ha pesat. Els professionals porten un any i mig, o ara més un any i mig, vaja, doncs gestionant aquesta pandèmia. És una pandèmia que ha minat molt. Jo vaig tenir ocasió, doncs, durant la primera onada, de tornar a recuperar el meu exercici professional com a metge a urgències del Vall d'Hebron, i realment és una experiència molt dura. La Covid deixa una forta seqüela emocional pels casos que van haver d'atendre els professionals sanitaris, per l'estrès crònic que es veuen sotmesos, i això en última instància acaba revertint també, lògicament, en un dels nostres principals agents d'interès, no? Que són els professionals i qui, per cert, ha de donar en última instància la resposta sanitària de cara a la ciutadania. Per tant, aquests eren els elements que per nosaltres comportava aquesta crisi i als quals doncs, ens veiem obligats a anar donant resposta. Quins eren els actius i passius que teníem, no? com a departament, però potser segurament hem de tenir una mirada molt més àmplia com a sistema sanitari, concretament sistema públic de salut. En verd he intentat col·locar els principals actius, en vermell els principals passius. Per fer els principals actius, i Catalunya històricament havia fet una aposta per al desplegament dels sistemes d'informació en el sistema sanitari. Aquesta és una aposta que la seva estrella era
la història clínica compartida, que sempre era, anava més lenta del que ens hagués agradat, però que realment va anar teixint una certa tradició en la utilització de les dades i els sistemes d'informació que ens va permetre, doncs, en un temps que en el que és la vida mitja de l'elaboració d'aquest tipus d'aplicatius podem dir que és molt curt, després, en la gestió de la crisi, se'ns feia etern poder tenir dels aplicatius de dades i tenir les dades, però en el que és pròpiament la construcció d'aplicatius ho vam poder accelerar molt i en pocs mesos vam tenir una xarxa robusta d'obtenció d'informació i de dades que ens van permetre tenir doncs, una imatge cada vegada més exacta de la pandèmia, no? De l'evolució i de l'impacte de la pandèmia. En segon lloc, teníem una gran plataforma d'accés al nou coneixement. Com a Departament de Salut, ja sigui de manera directa, perquè el Departament, a través dels seus tècnics, doncs, gent altament experta en els seus àmbits, doncs, adquiria aquest coneixement, com perquè interlocutàvem amb professionals del sector que també estaven implicats en xarxes d'adquisició de nou coneixement. Teníem una gran entrada als mitjans de comunicació, lògicament. Durant uns mesos vam ser el Departament Central del Govern i això doncs, ho vam utilitzar. Ho vam utilitzar doncs, per tenir presència als mitjans, per tenir una presència molt plural, amb diferents veus, i això ho lligo amb l'altre actiu que poso aquí de lideratge col·lectiu. Aquestes diferents veus, per una banda, ens van servir per no cremar clarament cap portaveu i al mateix temps ens permetria tenir diferents registres. No? Teníem registres doncs, més adreçats a professionals o més de registres tècnics, teníem més registres polítics, etc. No? Per tant, doncs, aquesta diversitat de registres la vam unir en aquesta alta capacitat d'entrada que teníem en els mitjans de comunicació. Segurament un dels principals actius, i així es va posar de manifest o s'ha posat de manifest al llarg de tota la pandèmia, és l'altíssima capacitat d'organització i resiliència dels professionals sanitaris a tots els nivells, no només a nivell assistencial, també a nivell directiu. La xarxa, el sistema públic de salut té uns estaments directius altament professionalitzats, però sense perdre doncs, la noció de la seva vocació sanitària i el propi perfil de l'assistencial, del professional assistencial, des de les 14 professionals sanitàries que hi ha, doncs són perfils generalment d'una gran proactivitat, d'una gran preocupació cap al benestar de les persones que tenen i això va ser el que va permetre doncs, que finalment el sistema sanitari acabés traient forces de flaqueses i acabés traient llits d'UCI d'on n'hi havien. Per aquesta gran capacitat d'organització. De fet, és un dels elements que els propis professionals sanitaris van valorar més positivament després de la primera onada epidèmica. I és les noves formes de treball que havien emergit en els entorns dels centres sanitaris. No? Els lideratges informals que havien emergit, les estructures més horitzontalitzades, etc. Un altre actiu que teníem era que, en el fons, el nostre sistema sempre pot ser perfectible, lògicament, però hi ha un concepte de funcionament en xarxa del sistema. No? I aquesta crisi ens ha permès millorar-lo inclús més. Per tant, doncs, allà on no arribava un centre, el suplia un altre i així doncs, vam poder anar balancejant les diferents mancances que anàvem detectant en els diferents punts del territori des dels diferents punts de vista. Finalment, l'aspecte del lideratge col·lectiu, per mi aquest és un element bastant fonamental. El sistema de presa de decisions era un sistema de presa de decisions molt compartit, consensuat i treballat a diferents nivells, on cadascú doncs, aportava el seu grau d'expertesa, ja sigui per la història personal o per l'expertesa tècnica, i d'alguna manera és el que us comentava, també va permetre que no hi ha, que com a persones no ens consumíssim tampoc. Que aquest és un element que quan la crisi esdevé crònica, també és un element que s'ha de vetllar.
quins eren els principals passius que teníem? Segurament el principal és el que està dalt de tot, no? I és que teníem una agència de salut pública, doncs diguem-ho clar, que no estava preparada. La pregunta següent és evident. Hi havia alguna salut pública preparada al món per fer front a això? La resposta és que probablement no. No n'hi havia, no? De fet, aquesta era una pregunta, i ho lligo amb un altre passiu, el tema de les UCIs, no? Una pregunta que ens feien tots sovint durant la primera onada era: escolta, això si no haguessin hagut les retallades, hauria estat diferent? O haguéssiu tingut més millor gestió? Jo crec que no. Segur que tot pesa, segur que tot pesa. Però no ens hagués estalviat l'obligació de reinventar-nos com a sistema sanitari, el fet de no haver tingut o haver passat el període de retallades. De fet, no hi ha cap sistema sanitari en el nostre entorn que no s'hagi hagut de reinventar d'una manera o altra arran d'aquesta pandèmia. Però el tema de la salut pública era especialment clamorós. De fet, poques setmanes abans de que hi hagués el primer cas a Catalunya, que va ser el 25 de febrer del 2020, havíem reunit una delegació de l'Organització Mundial de la Salut que havia fet una avaluació de 30 anys del Pla de Salut de Catalunya. I la primera conclusió que ens va dir aquesta delegació de l'OMS, que havia fet aquesta avaluació de 30 anys del Pla de Salut de Catalunya, era que no teníem una salut pública del segle XXI. De fet, la frase literal va ser: no havíem vist una agència de salut pública amb tants veterinaris com la que tenen vostès, no? I ens van qüestionar el nostre model. De fet, aquest qüestionament, diguem-ne, no és que caiguéssim del cavall en el moment en què ens ho van dir la gent de l'OMS, ja fa temps que s'està plantejant, però això ho explicava l'anterior secretari de Salut Pública, el Joan Guix, no? Sempre havia estat una mica la germaneta pobra, la salut pública a nivell pressupostari, i segurament doncs, totes aquelles idees que feia temps que anaven macerant, doncs no havíem aconseguit traslladar-les en canvis operatius o diguem-ne, de la que és la pròpia agència. De fet, sense anar més lluny, l'Agència de Salut Pública ha recuperat la seva naturalesa jurídica fa escassament 4 anys, no? I tot just ara, en aquesta legislatura, si tot va bé, aprovarem els estatuts, no?, d'aquesta agència. Per tant, aquest era el primer passiu. El segon era, efectivament, aquesta insuficiència de recursos. Les previsions que vam tenir de llits de crítics a finals de febrer ens van fer veure que era evident que no teníem en tot el parc de llits de crítics de Catalunya, públic i privat, capacitat suficient per atendre el que ens venia a sobre. No la teníem. I d'aquí, doncs, que fessin tots aquells esforços per reconvertir espais que no eren espais pròpiament de crítics per fer-ne llits de crítics, les biblioteques, on es van posar llits de crítics en llocs implantejables, i això en bona part gràcies a la capacitat d'innovació i d'autoorganització dels professionals. D'això què n'ha quedat? Doncs n'ha quedat un llit de crítics avui en dia molt superior i amb una gran capacitat de creixement. Però això també és una d'aquestes reinvencions de la pandèmia, aquests mòduls que es van fer a finals de la legislatura anterior, el del Brogi, el de Pere Virgili, etc., no? El de Can Ruti. L'altre gran focus de preocupació en la primera onada pel que fa a recursos van ser els equips de protecció individual. Tenir la sensació que no podíem protegir de manera adequada els nostres professionals sanitaris que estaven atenent els pacients amb Covid, segurament és de les pitjors sensacions que hem tingut en la gestió d'aquesta pandèmia. I es van fer mans i mànigues. Es van fer mans i mànigues i algun dia jo crec que estaria bé que la gent que hi va participar en directe ho expliqués, perquè es van fer reals heroïcitats per aconseguir fer arribar el material de protecció, els equips de protecció individual en un context internacional enormement competitiu per aquest tipus de material. Per altra banda, teníem, i aquí parlo més aviat d'entorn generalitat, un entorn poc adaptat a la gestió de la crisi, no? Això sovint és el debat que surt recurrentment sobre l'estructura funcionarial i sobre doncs, els sistemes d'organització dels treballadors públics, però realment en una situació de crisi les costures pateixen.
hem d'inventar altres coses i, de fet, vam inventar coses molt diferents. Es van trobar espais de treball que eren del tot informals, però que era el que va permetre, al cap i a la fi, doncs anar prenent les decisions. I els dos últims passius estan relativament relacionats. La fatiga, no? El cansament, doncs és el que us comentava abans, no? Quan una crisi d'aquestes característiques adopta una dimensió crònica, una de les principals amenaces que tens és el cansament, no ja dels professionals, sinó dels directius. I aquesta és una de les coses que jo sempre intento, sempre que puc, reivindicar, no? I és la següent, i és que a les 8 del matí, al vespre, perdó, la primera onada, la gent aplaudia els professionals sanitaris, la gent que portava bates blanques, però hi ha una sèrie de directius que no han descansat, ara potser sí que han descansat aquest estiu, o s'ha descansat, però que han estat un any i mig que no descansaven. I no només directius, treballadors públics també, treballadors doncs, del Departament, del Servei Català de Salut, de l'Agència de Salut Pública, que han estat sotmesos a un gran estrès, a alguna gran pressió, que han respost, però que això inevitablement comporta cansament. I el cansament comporta biaixos, que és el que per mi era l'altra gran amenaça que teníem, no? Els nostres propis biaixos. I el principal biaix quin era? Doncs que les ganes que s'acabés tot. Volíem que la cosa s'acabés. Inevitablement desitges poder reobrir, desitges poder tornar a la normalitat perquè som humans, perquè tenim el nostre entorn i quan tornem a casa, el nostre entorn que no està familiaritzat amb el sistema de presa de decisions ens recrimina que per què portem tant de temps tancant, doncs el que sigui, no? I per tant, inevitablement, una part de tu tendeix o vol fer que les coses vagin molt més ràpides, accelerar, acabar amb aquest malson, no? I aquest és un dels principals biaixos. N'hem hagut de gestionar d'altres, un altre biaix evident era el biaix dels propis sectors afectats, no? És a dir, els professionals sanitaris, a cada petit repunt que hi havia de casos, de seguida notaven molt la pressió per tornar a prendre mesures draconianes de tancament, no? Mentre que els sectors afectats eren tot el contrari. Ens demanaven doncs, que ell doncs, que s'havia de moure més ràpid i que no n'hi havia per tant i que, per tant, es podia desescalar, no? més ràpid del que ho fèiem. Per tant, doncs, la gestió d'aquests biaixos doncs, bueno, també va ser d'una certa complexitat. I tot això, no, més o menys, ja ho he anat citant, però quins eren els agents d'interès que nosaltres doncs, ens vam trobar gestionant? Doncs, està mirant l'hora. L'entrada evident era la ciutadania, no? La ciutadania és el principal agent d'interès que tenim com a Departament de Salut, però també com a govern de la Generalitat. També els professionals de la salut. Els professionals de la salut no tots són iguals en el sentit de, l'he posat en un sol calaix, però dins els professionals de salut segurament trobaríem altres agents d'interès, els directius, un és evident, o un altre agent d'interès que també és evident, és el que comunament s'han acabat anomenant els experts. No? Tota crisi, quan hi ha un qüestionament social sobre un element o un aspecte, doncs dona lloc a l'emergència de persones referenciades. Doncs això també és una gestió, és un agent d'interès al cap i a la fi doncs, d'aquest sistema de presa de decisions. En el bon sentit, perquè poden reforçar tot sovint doncs, o participar en la presa de decisions. Els partits polítics, lògicament, és com a representants, no ja només com a representants de la ciutadania, sinó també com a elements que poden tenir temptacions d'utilitzar amb finalitats polítiques la gestió de la pandèmia, la qual cosa, des del meu punt de vista, no és res que no és desitjable, doncs ens obligava a tenir una actuació específica cap a ells. Lògicament, els sectors econòmics, que eren els principals damnificats en bona part per les mesures que preníem, els agents socials, els patronals, els sindicats amb qui vam desenvolupar doncs, unes línies de treball i de comunicació molt estables, els governs locals. Els governs locals que es trobaven? Doncs els governs locals demanaven informació en bona part. No? Ells es trobaven que els seus veïns i veïnes els hi preguntaven
per com és que estaven passant determinades coses en el seu municipi des d'un punt de vista epidemiològic. Els governs locals es trobaven que els hi faltava informació, per tant, doncs, tot aquest sistema d'informar els ajuntaments a l'evolució dels seus municipis, doncs, també ho vam posar en marxa. De fet, diàriament, nosaltres enviàvem als territoris la situació dels seus respectius municipis. Les dades les vam arribar a afinar a nivell de barri. Vam tenir un sistema de recopilació d'informació que ens permetia monitorar l'evolució epidèmica, com us deia, a nivell de barri, però a nivell de poble també. I aquesta informació la posàvem a disposició dels alcaldes i les alcaldesses a través doncs, dels delegats territorials, dels consells comarcals, perquè en fessin difusió, perquè els alcaldes tinguessin arguments i tinguessin elements doncs, per transmetre a la seva ciutadania, als seus veïns i veïnes. I en aquells casos complicats de municipis que els hem tingut, municipis que de manera persistent implicaven reptes epidemiològics, doncs la implicació dels alcaldes i alcaldesses en la gestió d'això ha estat una constant. La resta de departaments de la Generalitat també va ser un dels agents d'interès, bàsicament per dos motius. El primer, com a representant en el govern o interlocutor en el govern de molts dels sectors afectats per les mesures. I, en segon lloc, com a membres de l'administració pública, que, per tant, tenen persones treballadores i que es veien també afectades elles mateixes per les decisions que anaven prenent. Finalment, vam acabar construint una interlocució que, des del meu punt de vista, va ser un dels elements més profitosos. Després hi parlaré una mica més d'això. Va ser una interlocució a tres bandes amb els sectors. Nosaltres, Salut i Interior, que ja sabeu que amb això de la gestió de la pandèmia sempre hem anat de bracet, interlocutàvem directament amb els sectors afectats. Això per nosaltres va ser un gran pas, però sempre acompanyats del departament doncs, que gestiona els interessos d'aquest sector en el govern de la Generalitat, perquè la seva presència en aquest cas aporta valor, aporta doncs, també una visió històrica que des del punt de vista de la gestió pública era interessant. I finalment, un altre gran agent d'interès, la importància del qual va anar oscil·lant al llarg de la pandèmia, va ser l'Estat. No? L'Estat en la primera onada sí que es va mostrar amb una actitud molt intervencionista, mica en mica, suposo que després a veure amb el que s'estava ficant, va anar deixant. No? Però en tot cas, la gestió, doncs, no només a nivell polític, perquè és evident, però també a nivell tècnic. I això, jo crec que les coses s'han de dir pel seu nom. La relació tècnica que va establint entre els estaments tècnics del Departament de Salut i de l'Agència de Salut Pública amb els estaments tècnics del Ministeri de Sanitat va ser una relació molt profitosa, molt constructiva, molt interessant, molt, diguem-ne, mútuament beneficiosa. A nivell polític vam tenir de tot, però sempre, i això és uns elements que doncs, tant la consellera Vergés com el ministre Illa s'hi han referit diverses vegades, doncs es va intentar aparcar, no?, o apartar de la brega política la gestió de la pandèmia, en el sentit que vam entendre que no aportava valor. I jo crec que aquest és un consens que va quedar molt instaurat a nivell doncs, de l'ecosistema polític català. No és així en altres territoris de l'Estat, però aquí doncs, sí que jo crec que ho vam aconseguir de manera bastant efectiva i jo crec que això va ser un avantatge que vam tenir en la gestió de la pandèmia. Això no vol dir que els partits polítics no preguntessin ni fiscalitzessin. Ans al contrari, els teníem molt a dins, ens hi reuníem periòdicament. Amb tots aquests agents d'interès teníem espais de diàleg bilaterals i permanents. I una part molt important, doncs, tant del meu temps com del temps de la consellera, com del temps de doncs, l'actualment conseller, el doctor Gimón, els destinàvem a aquests agents d'interès, establir canals amb ells, establir vincles de confiança doncs, per mantenir doncs, la cohesió amb tots ells. Val, dit això, quins eren els objectius que ens vam marcar en la gestió de la crisi? Doncs la primera, evident, no? És havíem d'atendre les persones amb Covid. No? Això és segur, les hem d'atendre, per això vam fer el que vam fer, per això vam crear aquells llits crítics on no n'hi havia, etc.
Però també és veritat que havíem de continuar tenint la resta de malalties. No podíem dedicar el sistema sanitari o no havíem de dedicar el sistema sanitari només a una malaltia. Ja veurem si ens vam sortir o no, després faré una mica de balanç. Però en tot cas, això, quan nosaltres parlem de sostenibilitat del sistema sanitari, també és això. És a dir, el nostre sistema ha de poder continuar tenint altres malalties que no siguin la que en aquest moment ens està provocant la crisi de salut pública. L'altre gran objectiu, lògicament, era controlar aquesta amenaça de salut pública, no? Controlar-la a nivell epidemiològic, etc. Això estava molt lligat a la capacitat que teníem d'incrementar el coneixement sobre aquesta pandèmia, intentar anticipar-nos, construir models, conèixer el perfil d'afectació. De fet, gràcies a aquest coneixement que vam anar incrementant progressivament sobre la Covid-19, va ser el que el mes de maig del 2020 ens va fer anar a trucar a la porta del Departament d'Educació i dir-los, escolta, heu d'obrir les escoles. Heu d'obrir les escoles. No val la pena tenir les escoles tancades. Però això ho sabem perquè es van fer anàlisis, perquè vam tenir sector del sistema sanitari català, pediatres que es van informar, etcètera, etcètera, no? Estudis que es van anar publicant. Per tant, realment, incrementar el coneixement en aquest sentit va impactar positivament en la presa de decisions. Després hi havia el tema aquest de la transmetre confiança. Per mi aquest és un tema bastant central perquè, de fet, controlar l'amenaça de salut pública, si molt m'apures i ho portem a l'extrem, no estava tant en les mans del sistema sanitari com ens agradaria. En el sentit que el sistema sanitari, el sistema de salut pública, segurament tenia una capacitat limitada per, de manera efectiva, modular el curs epidèmic. El curs epidèmic, bàsicament, es relaciona amb moviments d'interacció social. I, per tant, això s'escapa pròpiament de l'àmbit de gestió del sistema sanitari i de salut pública. Això, per nosaltres, no és estrany. Ja estem habituats a això. Quan nosaltres diem que el 80% dels determinants de la salut estan fora del sistema sanitari, vol dir això. Vol dir que, al cap i a la fi, la salut es guanya i es perd fora del sistema sanitari. El sistema sanitari actua com un element tamponador, pal·liatiu, digueu-li com vulgui, no? Però ja estem habituats que, que allò que nosaltres estem mandatats a preservar, que és la salut, s'escapi de les fronteres del nostre departament, de l'àmbit de gestió del Departament de Salut, d'aquí que posem tant d'èmfasi en, en la salut de totes les polítiques interdepartamentals, etcètera, etcètera. Però de nou ens trobàvem que, efectivament, doncs, controlar la salut pública no només depenia de nosaltres. De fet, depenia fonamentalment que la gent entengués com, què havia de fer per, entre tots, controlar l'amenaça al salut pública. I, per tant, per això era importantíssim transmetre confiança. I va ser un dels objectius que ens vam posar com a principals. En aquest transmetre confiança hi té a veure la capacitat de guanyar coneixement. En una situació com aquesta, deixeu-m'ho plantejar en uns altres termes, però jo crec que és vàlid, una font de poder, una situació d'incertesa, de dubtes, una font de poder, una font de capacitat assertiva és que la població percebi que saps de què va la cosa, no? Que tens informació. Per tant, per nosaltres no només era important tenir coneixement per poder tenir capacitat d'anticipació, modular, prendre millors decisions, sinó que era un coneixement que posàvem al servei també d'aquest segon objectiu, de transmetre confiança, de transmetre a la població en la mesura que fossin capaços, dit ràpid i malament, que estaven en bones mans, que qui estava gestionant això sabia què feia, no? I d'aquí que ens multipliquéssim, utilitzéssim molts canals de comunicació. Perquè l'objectiu últim era apoderar la ciutadania. És a dir, en la mesura que la gent entenia el que havia de fer i per què ho havia de fer, de fet,
si la gent entenia per què ho havia de fer, era possible que hagués, que canviés progressivament els seus hàbits. I si canviava efectivament els seus hàbits, és això el que en última instància ens permet controlar l'amenaça de salut pública. No? Per tant, aquest era el, diguem-ne, són objectius diferents, però clarament interrelacionats. Ens interessava mantenir aquesta cohesió social, no? És a dir, si, i això també ho lligo amb el transmetre confiança, si la gent no ens ho veia, si quan nosaltres demanàvem a la gent que no sortís del perímetre de la seva ciutat durant moltes setmanes, la gent no ens hagués obeït, segurament no haguéssim assolit l'objectiu de controlar la massa de salut pública. Per tant, mantenir aquesta cohesió social en si era un objectiu important i en el qual doncs, també hi dedicàvem esforços. Ja no és només un tema de comunicació, també és un tema de decisió. I en aquest sentit, jo tinc la impressió que problemes de desobediència que s'han produït en altres països, ara podríem parlar del fenomen dels botellots aquest estiu, però jo, si ens cenyim pròpiament a les quatre primeres onades, hi ha molts països europeus que van tenir fenòmens de desobediència importants. Nosaltres no els vam tenir. Nosaltres no els vam tenir. En part perquè també crec que la política que fèiem de decisions en temes de salut pública intentaven, d'alguna manera, donar de tant en tant aire. No? Això deia molt que és l'actual conseller de Salut, el doctor Gimón, doncs intentar donar aquest aire. Aquest aire, molt sovint el que ens permetia apaivar aquests riscos de pèrdua de cohesió social. Perquè al cap i a la fi la gent entenia que si les coses anaven malament s'havia de tancar. Per tant, de manera corol·lària, la gent també entenia que si les coses anaven bé, havien d'obrir. I això moltes vegades no estava massa en concordància amb el que nosaltres, des d'un punt de vista tècnic, faríem, diguem-ne, salut pública, no? Des d'un punt de vista estrictament de salut pública, però era convenient fer-ho justament per mantenir aquesta cohesió social. I finalment, doncs, un altre objectiu era, al cap i a la fi, com que tot això va d'interacció social, va de dinamisme social, doncs ens hem d'intentar, en la mesura que sigui possible, minimitzar aquest impacte, l'impacte negatiu en el dinamisme social. Per tant, jo m'atreveixo a dir que hi van desplegar 5 línies que per mi han estat unes constants de la gestió de la pandèmia durant aquests els mesos en els quals jo em refereixo, que segurament continuen sent vàlides ara, però ja no puc parlar tant de prop, però en tot cas sí durant el temps que hi vaig ser jo. No? D'alguna manera, com deia aquí, eren la base, eren el fonament. Això tenia ramificacions i podem entrar més en detall, però per mi això era el fonamental, el que ens repetíem tot sovint, i això ens ho repetíem tot sovint, aquells petits moments que teníem de reflexió, aquest era el nostre checklist. Checklist, escolta, el que estem fent està alineat amb això o no? Després es pot fer més complexa, però el checklist, diguem-ne, eren aquestes 5 línies. Quines eren? Doncs la primera, fonamental, que tota decisió que prenguéssim tingués un fonament sòlid des d'un punt de vista tècnic. Que hi hagués el màxim de coneixement possible expliqués aquesta decisió. I per mi és important la paraula fonamentar, perquè no vol dir que les decisions es prenguessin exclusivament amb un criteri tècnic. De fet, acabo de dir fa poc que no era així, sinó que ho ponderàvem a través d'altres criteris més polítics o econòmics o els que fossin, perquè efectivament era un equilibri. Això vol dir que no primàveu la salut i la vida? No, no té res a veure amb això. El que vol dir és que nosaltres, tota decisió, n'estàvem profundament convençuts des d'un punt de vista tècnic i així ho creiem que era important que fos i que es percebés també d'aquesta manera, però també enteníem que aquest fonament tècnic havia de ser modulat sovint per altres criteris, criteris socials,
criteris econòmics, criteris polítics, etcètera, etcètera. No? D'aquí la complexitat, justament, del sistema de presa de decisions. D'aquí, doncs, que de fet el propi sistema de presa de decisions del que ens vam dotar fos un sistema complex, fos un sistema que tenia múltiples nivells. Però, en tot cas, aquí he posat entre parèntesis aquesta idea, no? Aquesta permeabilitat. Si una de les coses quasi per mi eren emocionants, no?, de veure la pandèmia, era veure la consellera, màxim exponent de l'autoritat política del departament, asseguda a la mateixa taula, en pla d'igualtat, amb els seus tècnics de salut pública, amb els tècnics del CatSalut, per justament, doncs, per nosaltres feia molt d'èmfasi en que aquest coneixement tècnic arribés a qui en última instància havia d'assumir la responsabilitat política de la decisió. I vam crear una estructura informal, perquè són òrgans que no estan prevists, i fixeu-vos que això en bona rebenta tota l'estructura jeràrquica dels departaments de salut i de la Generalitat, però per nosaltres era fonamental que les persones que van assumir la responsabilitat política de la presa de decisions tinguessin contacte proper, constant, amb les persones que tenien un encàrrec tècnic d'anàlisis, doncs, de l'evolució de la pandèmia i del seu impacte assistencial. Però, per altra banda, doncs, si fonamentàvem, i passo a la línia 2, fonamentàvem la presa de decisions en el màxim coneixement disponible, també érem conscients, com us dèiem, que l'havíem d'obrir a altres sensibilitats. I aquest procés de presa de decisions l'havíem de fer participant, no sé si és la paraula, però l'havíem de transparentar als agents d'interès. No era una negociació, tampoc. No era una negociació en el sentit d'una negociació de regateig. No és allò de dir, escolta, jo et demano això, tu em demanes això, trobem una posició intermitja. No va funcionar mai així. Què fèiem quan obríem el procés de presa de decisions? Què ens interessava a nosaltres? Bàsicament ens interessaven dues coses d'aquesta presa de decisions, doncs, oberta als agents afectats. En primer lloc, transmetre'ls els motius pels quals ho fèiem. I intentàvem aquí fer molt d'èmfasi en les màximes dades possibles, en l'objectivitat, en criteris tècnics. Això perquè ens generava cohesió, cohesionava, ens feia que l'altra part entengués el motiu pel qual preníem aquestes decisions. Aquest era el primer objectiu. I el segon objectiu era captar els seus interessos. És a dir, moltes vegades ens trobàvem, no?, que el sector, el que sigui, ens deia, escolteu, volem el 70% de l'aforament la setmana que ve. Nosaltres li dèiem, escolta, exactament què necessiteu? Què us apreta? Per què en demaneu el 70%? Per què la setmana que ve? I a partir d'aquí intentàvem detectar quines eren les necessitats dels sectors. Al principi va costar una mica més perquè, doncs, clar, cadascú venia amb la seva posició, però a la que vam encetar aquesta dinàmica, i aquesta dinàmica es va anar engranant, i com us deia, no, gastàvem molt de temps amb els sectors, o invertíem, des del meu punt de vista, molt de temps amb els sectors, al final aquest diàleg va ser molt fluid. No? Ens centràvem fonamentalment a intentar conèixer els seus interessos. I l'objectiu era que ells veiessin d'una manera o altra, reflectits en les nostres decisions, els interessos que ens havien transmès. I ho fèiem, i ho intentàvem fer. I els dèiem quan no ho podríem fer i quan sí que ho podríem fer. Però per nosaltres aquest era el concepte de presa de decisions compartides amb ells. Fer-los conscients amb ells la complexitat de la presa de decisions, intentar generar empatia, però també estar oberts a que ells ens influenciessin a nosaltres. I al mateix temps ser honestos i no prometre les coses que no podríem fer. No? I a partir d'aquí, doncs, crear un vincle de confiança que jo crec que va ser beneficiós per en dues parts, per la part de mantenir la cohesió amb els sectors i, per l'altra, doncs, d'intentar obrir o reprendre l'activitat en la mesura, doncs, que fos possible d'acord amb els seus interessos. I jo crec que d'aquí neixen decisions com el tema de la cultura, no? Jo crec que és un element que hem de reivindicar sovint, quan fem balanç aquí uns anys a la gestió de la pandèmia,
Quina ha estat la marca catalana de la gestió de la pandèmia? Doncs les escoles i la cultura oberta. No hi ha hagut cap altre país europeu que hagi tingut la cultura tan oberta, deixeu-m'ho dir així, com hem tingut a Catalunya. No? Per tant, i això per què ho vam aconseguir? Doncs justament a través d'aquest diàleg amb ells. La tercera línia d'actuació... Ui, m'estic passant de temps. Va ser això, la proactivitat i la innovació en la comunicació. No? Vam intentar passar del que és la comunicació pròpiament institucional. Fèiem sortir la consellera, sí que la fèiem sortir, perquè creiem que havia de sortir per assumir la responsabilitat política. Però al mateix temps, aquesta comunicació no havia de ser una comunicació institucional, sinó havia de ser una comunicació orientada a generar un canvi d'actitud en la població. No? Per tant, posar el servei, convertir la comunicació institucional en una comunicació de servei. No? I al mateix temps per públics diversos, per joves, per gent més gran, per gent que no està habituada a les xarxes socials, per gent que escolta només la ràdio, per gent que només no s'informa per a través dels mitjans de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Realment la capacitat que vam tenir d'entrar a mitjans que fins llavors com a departament i jo crec que com a govern tampoc teníem molta habitud d'entrar-hi, doncs va ser important, no? Doncs des de ràdios com, jo què sé, Flashback, Flash FM, no? O ràdios, doncs, Ràdio Teletaxi, ràdios que ens van permetre doncs, arribar a públics molt diversos. La quarta era la transparència, però no la transparència perquè, diguem-ne, perquè ens ho creiem i som republicans i tot això, que també, sinó perquè per treure'n rèdits. I quins rèdits em trèiem, on volíem treure la transparència? Doncs nou coneixement. I realment, jo crec que és una de les decisions més encertades que hem pres durant la gestió de la pandèmia, és transparentar tota aquesta gran quantitat de dades que vam acabar tesorant com a departament a la població perquè fossin reutilitzades. I d'aquí han sortit models matemàtics, equips de recerca que ens han posat a disposició els seus sistemes de modelatge. N'han sortit doncs, referents que han fet una tasca divulgadora que ens han anat molt bé i han fet sinergia amb les decisions que es prenen des del departament. Per tant, orientada això, a la reutilització d'aquest coneixement i d'aquesta informació. I finalment, doncs la cinquena, no? Érem conscients del dany que estàvem infringint, érem conscients que no podíem satisfer a tots els interessos que ens arribaven. Per tant, escolta, al final el que ens quedava era ser agraïts, ser honestos, escoltar molt, escoltar de manera activa, per tant, interessant-nos pels altres, interessar pels problemes, preguntant-los sobre els seus problemes, que se sentissin escoltats i acompanyar-los, agafar-los al telèfon, reunir-nos les vegades que fes falta. Bueno, per nosaltres era un dels elements doncs, que també contribuïen als objectius. I bueno, això és una mica, després, pensant una mica en el mòdul, vaig dir, bueno, agafem el marc professional aquest de la funció directiva, a veure si ens atrevim a fer, escolta, quines competències professionals del marc aquest considerem que són preponderants, no?, en una gestió de crisi. Bueno, jo em proposo aquestes, però bueno, segurament això és molt discutible, però jo crec que totes les competències professionals que hi ha en aquest marc doncs són importants. Jo crec que moltes d'aquestes que he posat aquí, de fet, es tracten en aquest mòdul. Per tant, també és molt oportuna que aquesta xerrada estigui inserida en aquest mòdul, però en tot cas segurament n'hi haurien d'altres. Però per mi aquestes són les claus, la comunicació, el lideratge, la negociació, l'actualització professional, la integritat, la presa de decisions, la innovació i la gestió del canvi i el treball en equip i en xarxa. Totes elles, d'una manera o altra, són cabdals per desplegar cada una d'aquestes cinc línies que he esmentat. Escolta, i ho vam aconseguir això o què? Bueno, aquí he intentat posar els emojis aquests per transmetre la meva sensació així primera. Si el feu recompte, hi han tres somriures, tres cares així com de dubte, no? Bueno, no sé què dir-te, si ho hem aconseguit o no, i tres cares directament d'escolta, jo crec que aquí no ho vam aconseguir per X o per Y.
Jo crec que vam ser capaços d'atendre bé les persones amb Covid. El sistema es va adaptar, el sistema va innovar, el sistema va treure recursos d'on era impensable, el sistema ha millorat al llarg del temps el tractament que es dispensa a les persones amb Covid. La prova és que ha millorat la mortalitat, ha disminuït la mortalitat. No, òbviament, ara hi ha la vacuna, però abans d'inclús la vacuna, de la segona a la primera onada, de la tercera a la segona onada, cada onada epidèmica, els indicadors d'impacte assistencial han millorat. No hem anat tan bé en continuar tenint la resta de malalties. Realment, aquí és un de les... Jo crec que aquesta és una de les principals seqüeles que li tocarà gestionar al Departament de Salut de la postpandèmia. És el com recuperem tota aquesta activitat que no s'ha pogut fer perquè ens hem estat dedicant a la Covid. I aquí tenim des de l'infradiagnòstic de càncer i tenim des de l'empitjorament del control doncs, dels indicadors dels pacients amb cronicitat, etc. No tot era negatiu. Entre onades, els centres feien moltíssima activitat i realment doncs, recuperaven una part doncs, de l'activitat que no s'havia pogut fer. Però hi ha molta activitat doncs, que no és només culpa del sistema sanitari. És també doncs, la pròpia població ha deixat d'anar als centres moltes vegades. Això ho vam veure molt a la primera onada. No? Per tant, aquí jo crec que no hem estat capaços. Ho haurem de fer ara. Ho haurem de fer ara, a partir d'ara, doncs, atenent fes que queden com la principal seqüela, segurament des d'un punt de vista assistencial. Vam saber controlar la massa de salut pública? Bueno, doncs, home, hem tingut 5 onades. Això era inevitable, no era inevitable? No ho sé, podríem discutir molt, però jo em nego a pensar que si hem de tenir 5 onades, podem dir, home, hem pogut controlar bé. Jo crec, sí que és veritat que hem estat molt bons en allò que hem pogut fer, la campanya de vacunació, l'estratègia de vacunació poblacional, deixeu-m'ho dir així, però ha estat un èxit i ho ha estat, i ara ja no em refereixo només al període que vaig gestionar jo, sinó fins ara, vull dir, tot el manteniment de la campanya de vacunació. Jo crec que el sistema de rastreig que va desplegar l'Agència de Salut Pública, malgrat que va ser criticat en el seu moment, finalment va acabar donant molta informació i va acabar intervenint de manera efectiva en la modulació de la pandèmia, però tot i així doncs hem hagut de gestionar 5 onades de salut pública. Hem incrementat molt el nostre coneixement. Coneixem molt més aquesta malaltia, no té res a veure. De fet, en 10 mesos hem estat capaços de seqüenciar el seu ADN i tenir una vacuna. Per tant, fixeu-vos si hem incrementat el nostre coneixement. El que ens ha faltat és això, és capacitat d'anticipació. Ens ha costat molt sempre anar un pas endavant de la pandèmia. Aquests elements sorpresius, canvis de guió, doncs ens han afectat tot sovint. Hem transmès confiança. Jo crec que a cada onada ens ha costat més. A la primera onada jo crec que ho vam aconseguir. A la segona i a partir de, sobretot de la tercera ens ha costat cada vegada més. Nosaltres detectem que hi ha un moment en què en el sentiment de solidaritat col·lectiva i comença a contraposar-se i emergir un cert egoisme individual que acaba eclosionant en aquell discurs que fa l'Ayuso a Madrid que diu «Yo soy libre porque puedo ir a hacer el café cuando quiera y donde quiera». No? Per mi aquesta perversió del concepte de llibertat en el fons tradueix aquest sentiment que hi ha estat durant aquesta pandèmia, que van aprenent coses a partir de la segona onada i que, en altres paraules, era, escolta, vols dir que hem de fer tot això per la pandèmia? Se m'està morint la gent, família de gana, no treballo, per tant, deixeu-me treballar ja. No? I aquest sentiment que sobrepàs i que acaba doncs, dient, escolta, jo vull fer el que em doni la gana perquè sóc lliure, doncs bueno, per mi és el que dona la nota negativa en això del transmetre confiança. Jo crec que hem estat molt efectius en apoderar la ciutadania. De fet, ho hem dit moltíssimes vegades. La ciutadania ha estat exemplar al seu comportament i això nosaltres ho monitoràvem. Efectivament, la gent va canviar els seus hàbits. Efectivament, cada vegada que com a Departament de Salut nosaltres sortíem i dèiem que la cosa no anava bé i que s'havia de fer X, Y, nosaltres vèiem que la gent majoritàriament feia X, Y. Per tant, el resultat en aquest sentit era positiu. Però quan poso aquí desigualtat em refereixo que ens costava arribar a tots els públics i això ho hem vist sistemàticament. Hi ha hagut
bosses de població en què ens ha costat molt arribar i crear aquesta conscienciació sanitària, i això s'ha acabat plasmant en diferències d'evolució epidemiològica. El mantenir la cohesió social, bueno, de fet aquí havia posat aquesta, no, aquesta reflexió de llibertat versus solidaritat. Jo crec que aquest és un sentiment que ens toca gestionar, que ens mina molt a partir de la segona onada, que ens diuen, ostres, però si a Madrid estan oberts, per aquí no obriu, no? I nosaltres diem, és que a Madrid tenen 7.000 morts més que nosaltres i són 1,5 milió menys de població. I al principi hi havia un silenci, però després, al cap dels mesos, la gent replica. I això demostra alguna cosa, no? Però, en tot cas, la majoria, jo crec que podem parlar que l'adherència a les mesures era clarament majoritària. I jo crec que, efectivament, tampoc vam excel·lir, ni molt menys, és en minimitzar l'impacte. Les nostres decisions, diguem-ho clar, han tingut un impacte greu en el dinamisme social i econòmic del nostre país. De fet, és el que ens toca gestionar a partir d'ara. Però sí que és veritat que els sectors, igual que el sistema sanitari, s'ha reinventat arran de la pandèmia, ha innovat i han aparegut millores. També vull pensar, i així de fet ens ho transmeten els sectors, que aquesta pandèmia també ha donat ocasió de posar-se al dia, d'accelerar alguns canvis a nivell dels sectors, però a nivell de sectors, però jo crec que les coses s'han de dir pel seu nom. L'impacte ha estat molt alt i el patirem durant encara uns anys més. Jo no tinc res més. Al final m'he excedit una mica més del que hagués volgut. Perdona, Agustí. No, no, cap problema. Al revés, ha estat molt interessant. Gràcies, Marc. Deixo de compartir. Val, sí. Molt bé, doncs, escolta, el que et deia, moltes gràcies. Ha estat realment molt, molt interessant aquest repàs i el fet que hagis compartit amb nosaltres aquesta tarda la teva experiència al capdavant, no?, d'aquesta gestió de la crisi, i també que, que hagis fet l'esforç, no?, de compartir aquesta experiència a la vista, diguéssim, dels conceptes que volem treballar en el mòdul, no?, com són, per exemple, la governança, però que també hagis fet referència a altres conceptes que són objecte d'atenció i que treballarem en els propers dies, com ha estat la transparència, com pot ser el diàleg, la confiança, no?, i molts altres conceptes als que s'ha anat fent referència al llarg de la teva intervenció. O sigui que moltes gràcies, ha estat molt interessant. I ara, com us deia a l'inici i us comentava a través del xat, doncs, si voleu podem obrir un espai pel diàleg, pels comentaris o les preguntes, no?, tenim encara, doncs, força sona per endavant perquè entre tots els assistents i les assistents, doncs, puguem obrir aquest espai de diàleg amb el Marc.